El desenvolupament industrial ha comportat olors molt diverses, algunes de les quals són desagradables. A diferència d'altres tipus de contaminació, les males olors no estan regulades ni controlades. Bon dia, avui parlarem sobre un tema que està arribant al nostre país, les males olors. Per començar aquest reportatge, parlarem amb una companya que ha aconseguit fer una entrevista a una científica que sap molt sobre aquest tema. Bon dia, Laila. Hola, Andrea. Com tu molt has dit, ara parlarem amb una científica que sap molt bé sobre aquests temes. Les males olors són un tema que preocupa molt a la societat. Per això et volia fer unes quantes preguntes. Es pot aplicar aquest concepte a les explotacions ramaderes? En efecte, de fet, les explotacions ramaderes, les emissions de les quals són riques en compostos reduïts de nitrogen com l'amoníac, són un exemple clàssic d'indústria en què els bioreactors han estat aplicats amb molt bons resultats a països com Holanda o Bèlgica. Llavors, preveu la llei una màxima pudor ambiental? Encara s'està fent una llei de protecció contra les olors. Actualment no existeix cap que reguli els nivells màxims de presència d'olors a l'atmosfera. O sigui, totes les fàbriques apliquen aquest concepte de biotecnologia? Actualment, la manca d'una legislació estricta provoca que les indústries no apliquin grans esforços en matèria de desodoració, encara que hi ha excepcions. Moltes gràcies, això és tot fins ara. Moltes gràcies. Ens ha vingut molt bé aquesta informació per començar aquest reportatge. Seguidament parlarem amb l'Aleix, que està pels carrers rurals de Cabrera de Mar, el qual ens explicarà el problema de les males olors. Aquí a Cabrera de Mar, un lloc que pateix molt aquest problema de males olors per la quantitat de defecació que hi ha. Per començar, com ja sabeu, l'olfacte són les principals vies d'entrada d'estímuls a l'ésser humà. Instintivament, respon de manera intensa a les olors que percebem, bé positivament si ho és agradable, i bé negativament si no ho és. Les olors que s'envolten poden afectar en gran manera la nostra qualitat de vida, com un contenidor de residus, un organisme tancat o un camió de transport. Moltes gràcies, és una gran explicació. I ara passarem a parlar de com desfer-nos de les olors. Us parlo des d'una fàbrica de la nostra ciutat on es concentren més olors negatives. Us parlaré sobre com evitar-les. Resulta innecessari dir que la millor alternativa per desfer-nos de les olors és senzillament no generar-les. Una bona estratègia de producció pot reduir en gran manera l'emissió d'olors a la majoria d'indústries. En moltes ocasions, els abocaments de substàncies oloroses a l'atmosfera es produeixen a través de canonades amb fugues, portes mal tancades, etc. Ara us passaré a la meva companya que us parlarà sobre la depolució odorífera de l'aire industrial. Aquest tema s'ha aconseguit tradicionalment per mitjà de les tecnologies basades en principis físics i químics. A continuació, descriurem les més comunes. L'absorció. Aquesta tècnica es basa en la transferència de les partícules oloroses a un medi més líquid, generalment l'aigua. L'absorció consisteix en la transferència del contaminant gasós a un estat ben diferent, líquid en el cas de l'absorció i sòlid en el cas de l'absorció. La condensació. La condensació dels compostos olorosos s'aconsegueix mitjançant l'aplicació d'elevades pressions o de molt baixes temperatures al gas contaminant. D'aquesta manera s'aconsegueix el pas de les substàncies oloroses al gas a estat líquid. La incineració consisteix en la crema del gas a temperatures elevades, la qual cosa converteix la substància olorosa en molècules molt senzilles. Gràcies. Ara us explicaran com solucionar-les. Però primer de tot, passem a publicitat. Un anuncio y volvemos. El comparador de seguros Rastreator.com patrocina este programa. Per explicar la solució ideal, els microorganismes senzills estan formats per una única cèl·lula. Molts d'aquests microorganismes han adquirit la capacitat de captar aquestes petites molècules i emprar-les com aliments, alliberant substàncies sense olors, com l'aigua o el diòxid de carboni. D'aquesta manera, els microorganismes creixen i la contaminació odorífera es redueix. Aquesta tècnica es coneix com la biofiltració. A la pràctica, els microorganismes es fan créixer dins dels recipients coneguts com la bioreactor. La funció d'aquests és allotjar els microorganismes en el seu interior, afavorint el seu creixement i actuació. Una característica comuna en la majoria de bioreactors és que presenten un material farcit sòlid en el seu interior sobre el qual desenvolupen microorganismes. Aquest material pot ser orgànic com trossos de fusta o inert com terra volcànica i la seva funció és servir a suport als microorganismes, permetent així el seu desenvolupament. Resumint aquest tema, les males olors pot arribar a afectar la nostra qualitat de vida. Per això, hem d'intentar mantenir el medi ambient net.
Moltes gràcies. Això ha sigut tot per avui.